el nostre patrimoni modernista per presentar-vos aquesta 12a edició de la Fira Modernista de Terrassa, que tindrà lloc els dies 10 i 11 de maig. Precisament fa poques setmanes, penso que també és bo que avui ho destaquem, hem traslladat l'oficina de turisme municipal aquí en aquest espai, a la Masia Freixa, en aquest espai que captiva els visitants de la nostra ciutat i també de fora, i que mostra les singularitats històriques i estètiques d'aquesta època tan important per a la nostra ciutat. I com és esperar, evidentment, un any més, tant aquest espai de la Masia Freixa com també el seu entorn, a part de Sant Jordi i també la plaça Freixa i el Gemí, seran un dels punts de més afluència, de més activitats d'aquesta Fira Modernista. Per tant, un cop més, durant aquests dies podrem reviure aquest esperit de la Terrassa de principis del segle XX, una època d'esplendor en què la ciutat era coneguda arreu per ser la capital de la indústria tèxtil, una ciutat d'efervescència industrial i cultural, la Terrassa dels obrers i dels burgesos, i que ens va deixar un important patrimoni modernista i que també va forjar el caràcter de la ciutat actual. Per tant, jo un cop més, la Fira Modernista és possible gràcies a l'esforç de moltes persones, al treball conjunt de 130 entitats i associacions, de l'Ajuntament, evidentment, d'empreses col·laboradores i també de moltes persones a títol individual. I aquest esforç conjunt té el seu resultat en aquesta comissió de seguiment. Precisament es va crear l'any passat, està integrada per l'Ajuntament, pels agents comercials, per les entitats i associacions culturals també implicades en la Fira, que des de l'endemà de la Fira ja es posa a treballar per la propera edició. Per tant, jo els voldria agrair, en primer lloc, reconèixer la feina i la implicació de totes les persones, totes les entitats i associacions que un any més fan possible aquesta celebració de la Fira Modernista de Terrassa i que ens han ajudat a situar la nostra ciutat en el mapa del modernisme a tot el món. Aquest esperit col·lectiu de creure en un projecte per millorar la ciutat, per imaginar i construir un futur millor, ja era ben present en aquesta Terrassa de l'any 1900 i també és present a la Terrassa de 2014. Estem parlant, per tant, que la Fira Modernista avui és un dels esdeveniments turístics més destacats de Catalunya, un esdeveniment que atrau cada any, al mes de maig, milers de visitants durant un cap de setmana ple d'activitats. També recordar que l'any 2007 la Fira va rebre la qualificació de festa local d'interès turístic de Catalunya per part de la Generalitat. Això és un pas més en aquesta projecció de la Fira Modernista, un esdeveniment que s'ha convertit, evidentment, en un dels principals motors de promoció turística i cultural de la ciutat i també en un gran element de dinamització econòmica important. Per aquest motiu, tot i que és evident que estem en un context econòmic difícil, des de l'Ajuntament també continuem fent un esforç important per mantenir-la, perquè estem convençuts que la celebració d'aquesta fira repercuteix molt positivament a nivell econòmic també a la ciutat de Terrassa. I així també ens ho corroboren algunes de les xifres més destacades de l'última edició de la fira. Concretament, un 23,6 de visitants van venir de fora de la ciutat i la valoració que van fer aquestes persones va ser d'un 8/10, per tant una xifra important. El 85% d'aquests encastats de fora van dir que tornarien a Terrassa, això també és important, i d'aquests el 36% van dir que vindrien a comprar. Per tant, això, veient aquestes xifres ens indiquen que la fira, com deia, també és un element de dinamització i reactivació econòmica important. L'afluència de visitants al centre de la ciutat també dir que va ser entre un 50 i un 200% superior a un cap de setmana normal, per tant, una altra xifra a destacar. Aquest any també hem de dir que tornarem a instal·lar una vegada més aquests sensors per mesurar l'afluència de visitants i també es tornaran a realitzar enquestes a peu de carrer a càrrec d'alumnes de l'Escodi per tal de poder valorar la Fira Modernista i conèixer també quin és el perfil de les persones que ens visiten aquests dies a Terrassa. També una altra mostra que l'interès de la Fira no para de créixer dins el sector turístic és que enguany també rebrem, concretament el dissabte, la visita de 2 fam trips, que són viatges de familiarització d'empreses o agents del sector turístic, un a càrrec d'un grup de turoperadors turístics alemanys i un altre d'oficines de turisme de Bèlgica i Holanda. També dic que una vegada més hem de dir que la qualitat i la singularitat són dos dels factors claus per poder assolir aquests bons resultats i aquest ampli ressò que té la Fira Modernista de Terrassa. Tenim un esdeveniment singular que pretén reflectir l'època modernista amb rigor i aquesta, precisament, és una de les característiques que ens fa singulars i que ens diferencia d'altres propostes existents. Per tant, podem dir que no hi ha cap fira modernista arreu que sigui com la de Terrassa. Una fira, com deia, única i singular. També per garantir aquesta qualitat i singularitat, cada any us presentem
algunes novetats perquè aquesta fira pugui mantenir el seu atractiu. En tot cas, després el tinent d'alcalde us comentarà les novetats d'enguany. També, una vegada més, apostem molt clarament per les noves tecnologies, per la innovació, pels nous formats, per les xarxes socials, que estaran presents també a tota la fira. I jo, per últim, i abans de passar la paraula tant a la Maria Costa, en representació de la Comissió de Seguiment, i al tinent d'alcalde, també fer una crida un any més als ciutadans i ciutadanes de Terrassa que surtin al carrer, que gaudeixin i participin d'aquesta fira modernista, aquesta època esplendorosa de la Terrassa de principis del segle XX, que es deixin imbuir per aquest esperit, no només durant aquest cap de setmana d'intenses activitats, sinó també durant tot l'any, per poder fer front als reptes del moment actual, que també ens permetin poder situar les bases d'un futur millor per a la nostra ciutat. Jo, en tot cas, passaria la paraula en primer lloc al tinent d'alcalde perquè us expliqui les novetats d'enguany i després, com deia, a la Maria Costa perquè faci la valoració en representació de la comissió. Moltes gràcies, alcalde. Molt bon dia a tothom. Doncs bé, farem un breu passeig pel programa, destacant-ne, com deia l'alcalde, les novetats. Un programa que ens situa amb la participació de 130 entitats i amb l'organització de quan diem més de, o si són 191, vol dir que les hem comptat bastant bé, però podem dir més de 191 perquè aquests dies encara s'està acabant de tancar. I també dir que aquestes 191 activitats reporten 584 passis d'algunes d'aquestes diferents activitats. Destacar-ne enguany, dir que per acollir aquestes activitats en el seu entorn modernista, la plaça Didó serà un dels espais protagonistes amb la mostra de terrassa gastronòmica durant tot el cap de setmana on es podran degustar els productes de la nostra cuina ballassana. I també es comptarà amb la col·laboració dels establiments d'aquesta zona. També seran protagonistes els espais com el Vapor Gran, amb el Circ Relull, que un any més pren ja part i consistència i presència en aquesta fira modernista. En el Vapor Gran també tindrem les activitats de l'Ateneu, del Centre d'Estudis Musicals, la Ballada de Sardanes, etc. També el passeig es configura durant tot el cap de setmana com un dels eixos d'activitats, amb les activitats infantils, al Mercat Parc a Taula de la Diputació de Barcelona i també en l'edifici del Gran Casino, on també serà escenari de diferents històries modernistes. També, en el lloc on estem, la Masia Freixa, els entorns de la Rambla, el Raval, la plaça Vella i voltants, hi haurà els tradicionals mercats modernistes d'alimentació, artesania, gastronomia, activitats infantils, tallers d'oficis, cantades de caramelles, etc. En aquest sentit, hem de dir la quantitat. La quantitat, diguem-ne, estem parlant d'una fira, entenem també una fira com un conjunt de parades en el seu estandarditzat concepte, i hem de dir que sobrepassem les 200 parades, sumant les propostes d'entitats, les diferents activitats. I d'aquestes més de 200 parades, hem de dir que 80 o més de 80 són d'activitat purament comercial. La fira, s'inaugurarà el proper divendres 9 de maig a les 7 de la tarda amb l'exposició Naturaleses de l'Art Nouveau a la Sala Montconill. Aquesta és una important exposició internacional que es podrà veure durant 2 mesos i que a partir d'aquí, un cop inaugurada a Helsinki, començarà itinerància per diferents països d'Europa. És una exposició organitzada per la xarxa europea Art Nouveau New World, a la qual Terrassa, com tots sabem, n'és membre i comissionada per la historiadora de l'art Teresa Sala. En aquest sentit, també, i com tots sabem, i ho vam dir-ho en la presentació del cartell, Joaquim Benzell serà un dels protagonistes al tema, el leitmotiv d'aquesta fira modernista, i d'aquest pintor també en podrem veure una exposició al Centre Cultural. I, evidentment, l'obra, l'aportació d'aquesta exposició internacional de les naturaleses de l'Art Nouveau per part de Terrassa és una obra de Benzells. Un element diferenciador, novetat important aquest any, volem destacar els cants del poble. En el teatre principal, el dissabte a la nit, a les 9, ens podrem recrear per primer cop amb un gran concert de sardanes modernistes amb la participació de diferents corals de la ciutat
i d'altres amb Poble, i amb la singularitat de que volem, es pretén, entre les entitats organitzadores, recrear el que era realment un espectacle de l'època. Tenim el contingut, el musical, l'escenografia, i el que volem és que el públic també, evidentment, la Fira Modernista es vesteix, els ciutadans i les ciutadanes es vesteixen a l'estil, i el que es pretén és omplir aquesta platea del teatre principal adients al moment i a l'època que recreem a la Fira Modernista. I en aquest sentit, totes les persones que vagin vestides a l'estil tindran l'entrada gratuïta en el teatre, i també farem la gran megafoto històrica de l'esdeveniment. També ressaltar que per primer cop farem un acte de cloenda de la Fira el diumenge a 8:45 del vespre, i serà en el pati del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, amb l'espectacle Trama de l'Esbart Agarenc. En aquest sentit, volem aprofitar aquest acte de cloenda de la Fira per anunciar a l'entorn de quin tema girarà la Fira l'any que ve. I per fer-ho de manera, diguem-ne, una mica fumejada, l'expressió, alguns ciutadans han pogut expressar aquests dies que la xemeneia del Museu Nacional de l'antic vapor Amat Enric i Ros fumejava, doncs la farem fumejar per cloure la Fira i anunciar-vos quin serà el tema de la Fira Modernista 2015. Aquí cal agrair una vegada més també la implicació constant que té el museu en la Fira Modernista. I anant ràpid, passant per aquest tema, el leitmotiv d'aquest any, que és Joaquim Basés, anant ràpid perquè veig que està plovent. De fet, hem dit que almenys que plogui avui que no pas pels dies de la Fira. Entorn d'en Menzells, que és el protagonista d'aquesta Fira, organitzades pel Museu de Terrassa, esdevindrà el que hem anomenat la ruta Benzells, allà on l'artista va deixar la seva empremta. Estem parlant de llocs com la confiteria Viure Carner, actual farmàcia Albinyana, la sala d'actes de l'antic Institut Industrial, la Casa Alegre, etc. I també cal destacar una aportació artística, que és el rescat, la reestrena de l'opereta anomenada Ofèlia, tindrà lloc a la Casa Alegre de Sagrera, que és una visió musical en 2 quadres amb lletra de Martí Alegre i música d'Adrià Esquerrà, que va ser representada a la sala Arts Lucis, que va fundar i regentar Joaquim Benzells entre els anys 1906 i 1907. Bé, en aquest sentit, ja per anar acabant, una mica les xifres ja he aportat, les parades, les entitats, dir que estarem presents a totes les xarxes socials, a través del Facebook, a través del Twitter, a través d'Instagram, a través de la web visita terrassa.cat, a través de terrassa.cat Fira Modernista, on ens podem destacar el programa. Dir també que hem fet una aposta important per augmentar, en aquest cas, la comunicació tant interior com exterior de promoció de la pròpia Fira, i que amb el tema si quan es parlava de modernisme a principis del segle XXI parlàvem d'innovació, doncs la Fira Modernista, al segle XX, al principi del segle XX, parlaven d'innovació i per això esdevé el modernisme, doncs en el segle XXI volem aportar també noves tecnologies en aquesta Fira Modernista, i en aquest sentit tornem a comptar amb la col·laboració de l'empresa terrassenca Fantàstic Transmedia Solutions, que ha creat una aplicació gratuïta específica per iPhone i iPad anomenada Exploric, que permetrà fer un recorregut pels indrets més singulars de la Fira i descobrir els seus misteris. I també el Museu de la Ciència i la Tècnica aprofitarà la Fira per presentar una aplicació que permet fer un recorregut per la terrassa modernista visualitzant tal com eren a l'època. Això és una novetat també d'enguany. I recordar també que els visitants, com he comentat, descarregar el programa de totes les activitats a la web pròpia de l'Ajuntament de Terrassa. He volgut anar una mica de pressa. Dir que, recorda l'alcalde, el tema del cost que té aquesta fira. Cal agrair també, com ha fet l'alcalde, el patrocini i les empreses que en col·laboren. Això ha significat que hem aconseguit un 20% més d'ingressos en aquest sentit respecte a l'edició anterior, és a dir, que podem mantenir aquesta aportació municipal que de tot el cost global de la fira ronda el 45%, gràcies també a la implicació i a aquest petit
diguem-ne, augment d'ingressos que ens permetran mantenir, com deia l'alcalde, l'aposta per la fira amb certa qualitat i fins i tot incrementar-ho amb alguna petita activitat més, com us hem anat explicant. I també incidint perquè creiem que és molt important, i ja no tant per aportació econòmica, sinó per fórmules imaginatives, el que és tot el tema de la comunicació i la promoció exterior de la fira de la ciutat de Terrassa. Bé, bon dia. Moltes gràcies, alcalde i regidors, i sobretot als membres de la comissió que m'acompanyen. En aquest cas jo no parlo com a Terrassa Centre ni com a Maria Costa, sinó que parlo en nom d'aquestes 130 persones o societats civils que integren tot aquest munt de coses que es fan. En aquest cas crec que, tal com diu el Picó, això seran 4 gotes mal comptades i que no anirà més, per tant no ens preocupem. I bé, n'hi ha 12, estem a la 12a, semblava impossible quan això va començar, i en aquest any tenim una 12a de fires modernistes, que era una cosa com impensable al moment que es va començar a organitzar tota aquesta fira. Per nosaltres el que és més important de la fira és que, a part dels nostres líders polítics, que en aquest cas són tot l'alcalde i totes les persones que estan a l'Ajuntament, és la ciutadania. I una ciutat fa coses si els seus ciutadans volen i hi posen il·lusió. En aquest cas, jo crec que Terrassa és un exemple de ciutat a seguir, no només amb la fira modernista, sinó amb moltes altres coses, perquè la gent creu en la ciutat i quan se'ls hi demana hi col·laboren. I això sempre hem parlat d'aquest esperit del terrassenquisme. En aquest cas més que mai, i en la fira modernista tothom s'hi volca, demostrem aquí i a fora d'aquí el nostre esperit. Us hem presentat aquest programa, però aquest programa és una cosa oberta. És molt difícil per la comissió acabar de tancar el programa. Per què? Perquè al ser tan viu la gent s'hi van afegint fins a última hora. En aquests moments, quan acabem la roda de premsa, encara tancarem activitats. Per tant, n'hi haurà més de 191 d'activitats.